Les tecnologies també faciliten les cures i permeten envellir a la pròpia llar, com la majoria desitgem. La teleassistència n'és un exemple. A la província de Barcelona, gairebé 100.000 persones gaudeixen del servei local de teleassistència. Anualment, aquest servei emet i rep més de 5 milions de trucades per atendre situacions d'emergència, fer seguiment, donar consells, fer recordatoris de medicació o cites mèdiques, o simplement per mantenir una conversa i pal·liar la soledat en què es troben moltes persones grans. Darrere la teleassistència sempre hi ha una professional. El Servei Local de Teleassistència de la Diputació de Barcelona treballa 24 hores al dia, 365 dies l'any. Atén persones grans i persones en situació de dependència o amb discapacitat que necessiten suport. Hi ha trucades de tot tipus, eh? Hi ha trucades que són molt maques, molt divertides, hi ha trucades que són una miqueta més complicadetes. I, bueno, doncs gestionar-ho si tens que trucar al 061 o si tenim que trucar a l'ambulatori, depèn del que sigui, no? També hi ha molta gent que ens truca perquè se sent sola, no? I aleshores els hi agrada molt que parlem amb ells, que els recolzem, no? Ens expliquen moltes coses. Hi ha molta gent que li fa cosa apretar el botó, li fa cosa. I diu, no, és que no us vull molestar. I dius, no molesta, si nosaltres estem aquí per vostè, és que és tal qual. Jo estic molt tranquil·la des de que tinc el botó, perquè sé que si que passa alguna cosa, doncs de seguida apreto i venen, estan esperant una mica, però mentre jo espero que estic a terra, elles et van parlant, perquè no et sentis sol. Sí, no, a vegades sí, els truco per veure com estan, o ells em truquen a mi, trucant al piu aquest, apretant, ja està. La teleassistència està adaptada perquè sigui accessible per a tothom, com ara persones amb problemes d'oïda o de parla. Quan es necessita, s'instal·len al domicili una sèrie de dispositius que donen a la persona més seguretat. Properament, s'arribarà a 47.000 detectors que alerten de caigudes, de foc o de fum a la llar. A més, les persones que viuen en entorns aïllats tenen la teleassistència mòbil amb geolocalització. No sabia on era i vaig haver de trucar. Una iniciativa que es tradueix en més tranquil·litat, més seguretat i més acompanyament. La teleassistència també inclou programes de millora dels hàbits de salut, d'atenció a la soledat i de prevenció de maltractaments, entre d'altres. Molt aviat es posaran en marxa programes digitals de suport a les persones cuidadores i d'atenció al deteriorament cognitiu i les demències mitjançant la instal·lació de sensors d'intel·ligència artificial que permeten monitoritzar rutines, generar alertes i preveure necessitats futures. Per a la Diputació de Barcelona i els municipis de la província de Barcelona, la innovació tecnològica i la social van de la mà.